Bien, i està molt bé. Es tracta d'un cicle de conferències que és organitzat per diverses entitats que s'han de dir. Estem parlant de l'Arxiu Comarcal de l'Alt Urgell, el Consell Comarcal de l'Alt Urgell, l'Institut d'Estudis Comarcals de l'Alt Urgell, l'Espai Armengol, Museu de la Ciutat, no de l'Alt Urgell, sinó de la Seu d'Urgell aquí. I avui el que farem serà una xerrada titulada Els camins vells d'Andorra, geografia i patrimoni del viari tradicional a Valls de Valira, que la farà sobretot el meu amic, el Carlos Guàrdia, i jo posaré algun complement al final. Sense més preàmbuls, si us sembla, ens posem ja amb la cosa. Carlos, sisplau. Bona tarda, moltes gràcies, Carles. Tal com diu el Carles, la xerrada la farem entre els dos. La primera part, que la faré jo mateix, us explicarem un seguit d'aspectes vinculats amb els camins tradicionals, i la segona part que ell explicarà tot un seguit d'elements patrimonials d'èpoques diverses vinculats amb aquests camins. El títol és Viari tradicional, és a dir, dels camins sobre els que parlarem avui fem referència o són els que li diguem camins tradicionals, és a dir, aquells camins, sobretot camins públics de naturalesa històrica, d'origen remot, construïts, concebuts per al trànsit no motoritzat, és a dir, amb animals de bast, amb cavalleries, a peu, que conserven les seves característiques en no haver estat modificats substancialment. És a dir, aquí tenim l'exemple en la pantalla, això és el poble de Bescaran, és una fotografia de finals del segle XIX, i el tipus de camí que analitzem és el que es veu al peu de la pantalla, de la fotografia, que és el camí de bast. És aquesta tipologia de camí que és el que investiguem. Generalment és camí de bast o de ferradura, que és la tipologia de camí que més predominava o que més va predominar al Pirineu fins ben entrat al segle XX, però també algun sender o corriol o algun camí ramader. Del que no parlarem són d'aquells camins històrics que s'han transformat en carreteres, i en el cas de Valls de Valira, principalment de l'actual carretera nacional 145, que era el camí ral de la Seu a Andorra i que posteriorment, si no vaig errat, 1913, va quedar inaugurat entre la Seu i Andorra la Vella. Per tant, aquest camí o aquest eix queda fora de la xerrada que farem avui aquí. Atès el caràcter muntanyós i fronterer del terme municipal de Valls de Valira, l'anàlisi dels camins s'ha de fer en primera instància a partir d'un seguit de passos, colls i ports, que són els que comuniquen, els que faciliten la comunicació entre Valls de Valira i el Principat d'Andorra. En aquest sentit, fins a 12 vegades. En aquest sentit, la cartografia oficial vigent catalana, la que elabora l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, identifica fins a 12 passos, 12 colls o 12 ports que comuniquen el municipi amb el Principat d'Andorra. Avui no els explicarem tots perquè el terme municipal de Valls de Valira és molt extens, estem parlant de 171 quilòmetres quadrats, per tant nosaltres, la següent, ens centrarem en aquest sector que veieu aquí, és a dir, el més immediat a l'eix del Valira, és a dir, el que fa referència al fons de vall i als contraforts més immediats. Més o menys el nostre àmbit va des de Coll de Vista, més o menys sobre Civís, fins aquí a Arcavell i la connexió amb el Principat d'Andorra. Uns passos, uns colls, uns ports que a més de la cartografia oficial vigent catalana també ja quedaven recollits en algun document de principis del segle XX. Aquest és un document del 1905 elaborat pel Centre Excursionista de Catalunya en què s'identifiquen, això és un perfil, en què s'identifiquen els diferents passos que comunicava Andorra, ja sigui amb la vessant catalana i també amb la vessant francesa. Evidentment no els llegireu tots des d'aquí, però en aquest seguit de quadres, sisplau Carles, el següent, ens identifiquen que per la banda de Sant Julià, pel coll de Canòlic es pot anar a Civís, també per Sant Julià i per la Collada de Montaner o el coll de Conflent es pot anar a Os de Civís i al Pallars. I en el cas d'Andorra, pel Port Negre del Sud,
es va a Bescaran i per Sant Julià i al Coll de Pedredol també Bescaran. Ens fa algunes observacions interessants al quadre aquest, que us llegeixo, sobretot l'última. Diu, els ports no compresos en los mateixos quadres són de difícil i perillós accés i no són utilitzats pels naturals del país. Per tant, ja ens identifiquen quins són els passos més utilitzats i menys utilitzats per part de la població o dels veïns d'Andorra. Anem a fer ara la identificació d'aquest seguit de camins en aquest tram que hem comentat. Vagi per endavant que el que veureu ara són un seguit de camins tradicionals públics, de caràcter públic, que nosaltres hem localitzat en aquest espai i que queden reflectits en la documentació cartogràfica, cadastral, administrativa o literària. Pot ser que algú digui quan acabem la xerrada us n'heu deixat no sé quants o t'has deixat aquest d'aquí. Pot ser que la memòria oral conegui altres camins que no hagin quedat reflectits en la documentació. Per tant, nosaltres el que hem fet és identificar, caracteritzar aquells que queden reflectits en la documentació i que des del nostre punt de vista, des de la nostra interpretació, tenen el caràcter de camí de titularitat pública. El primer que farem és el que passa pel fons de vall del riu Valira. Ja hem dit que per una banda hi ha l'actual carretera nacional 145, que correspon a l'antic camí ral de la Seu a Andorra, però no és l'únic camí que connectava l'Urgellet amb el Principat, sinó que mirant aigües avall del riu Valira, és a dir, al marge dret, mirant aigües avall, ja tenim un altre camí que queda recollit en molta documentació, és a dir, que està profusament documentat. La següent. El que veureu ara és un seguit de mapes, de detalls de cartografia històrica des del segle XVIII fins al segle XX que recullen tots aquests o alguns d'aquests camins que anirem comentant. Això és un detall d'un mapa militar francès del segle XVIII, 1718-1719. Els cartògrafs francesos són els millors cartògrafs que hi ha en aquesta època. El que veieu aquí, que és aquest detall, aquí a la part, en aquest cas nord, la part de dalt del mapa, veieu la Seu, sisplau, Carles, i aquí veieu el camí aquest que comentem, amb la Seu, un altre Castellciutat, Enserall i Cortingles. Per tant, aquí tenim un camí que pel marge dret del riu Valira comunicava aquest sector d'aquí, l'Urgellet, passant per Enserall i per Cortingles i anava gairebé a enllaçar aquí sota mateix d'Arcavell. Per tant, ens està parlant d'un altre camí que no és el camí ral i ja surt documentat a la cartografia francesa. Sí, és així. Aquest és un plànol del 1812, també un plànol militar, en el que, si ens situem, aquí hi hauria la Seu, això és Castellciutat, aquí el que surt és el camí de la Seu a Andorra, de fet ja surt el nom, Camino de Andorra, i el que veiem aquí, sisplau, Carles, el que està ressaltat amb color negre és un camí que des de la vall del Segre, tota la banda de Montferrer, Arfa, Adrall, etc., comunica aquest sector d'aquí i enllaça cap a Andorra. Aquí hi ha una dada molt important que és el nom del camí. Aquí surt Camí d'Andorra, però és que l'altra banda diu Camí d'Enserall i Andorra. Per tant, aquest camí que sortia el 1718-1719, que anava pel marge dret del riu, torna a sortir l'any 1812 i en aquest cas ja ens assenyala un nom associat al camí que ja ens està explicant quina és la funcionalitat d'aquell camí. És el camí d'anar a Enserall i el camí d'anar a Andorra. No es veu bé, però aquí hi ha un puntet vermell i aquest puntet vermell correspon a Sant Esteve del Pont. Què en queda d'aquest camí? És això d'aquí. És a dir, Sant Esteve del Pont ens queda en aquest costat d'aquí i aquest és aquest camí que surt al 1718, surt al 1812 i que servia per anar de la vall del Segre cap a la vall del Valira i cap al Principat d'Andorra. La següent. Un camí que ara el veurem, aquest és un detall també d'un plànol militar de mitjans del segle XIX, 1850 més o menys, en què aquí es veu la Seu,
Aquí es veu el camí ral de la Seu d'Andorra, recordem l'actual carretera nacional 145, de fet ja és el Camino de Andorra, aquí queda detallat, Carles clica, queda marcat en vermell. Després tindríem que de la Seu per anar cap a Castellciutat hi hauria el camí que actualment, si no vaig errat, és el carrer de Sant Armengol, cliques. I després, un altre clic, Carles, aquest camí d'aquí, que és el que estem comentant, que és de l'Eix del Segre, connecta cap al Principat d'Andorra i que de fet ja surt com Camino d'Andorra. Aquest camí, evidentment, no anava a la Seu, és a dir, aquest camí serveix per anar de la vall del Segre, d'Adrall, d'Arfa, d'Organyà, cap a Andorra, sense necessitat d'haver passat per la Seu. És a dir, els de la Seu, si havien d'anar a Andorra, doncs generalment pel portal d'Andorra ja anaven cap a Andorra, però si tu venies d'Adrall i volies anar a Andorra no havies d'anar per res a la Seu, sinó que de la manera més directa i d'acord amb la tecnologia del moment s'utilitzava aquest camí i de fet en surt ja com a camí d'Andorra. La següent. El anem trobant més endavant. Aquest és un detall del mapa militar itinerario d'Espanya del 1916. Aquest mapa és un dels més importants que hi ha abans de l'edició del mapa topogràfic nacional. És un mapa a escala 1/200.000 i el que recull és la xarxa estructurant de camins del territori. Quan dic la xarxa estructurant vol dir la xarxa de connexió de nuclis de població. Un clic, sisplau. I el camí ens surt documentat, doncs aquí veieu en vermell la carretera, 1916, per tant la carretera ja està inaugurada, i per l'altre costat el que veiem és el camí que estem comentant, que passa per sota de Morters, per sota d'Estalareny i que connecta gairebé fins aquí sota Sant Joan Fumat, que aniria cap a la Farga de Moles. Per tant, aquest mapa oficial que recull la xarxa estructurant ja contempla aquest camí que estem comentant. La següent. També un altre tipus de mapes militars del 1922. Aquesta és la carta topogràfica militar. Se'n van fer tot un seguit per diferents punts de la frontera entre Espanya i França, també la part d'Andorra. Aquesta és la part que correspon a Bescaran, el full corresponent a Bescaran, i on ja veieu els diferents topònims. I, Carles, sisplau, el que veiem aquí marcat és que apareix aquest camí que anem comentant i que pràcticament arriba fins al pont de la Farga de Moles. Per tant, portem ja des del 1718 comentant l'existència d'aquest camí. També la cartografia andorrana, és a dir, en aquest cas, o la que es va elaborar des d'Andorra Marcel Chevalier el 1925, ja recull també aquest camí que per sota Ferrera dels Llops, etc., comunica